El cel, color de plom vell, estalviava la vista del panorama de la desolació. L'aigua s'havia retirat una mica, ja que la ressaca havia portat un bon grapat de pollets morts de nou davall la seva talaia, i allí s'amuntonaven unflats i esfilagassats com pilotes de drap. En l'aire s'ensumava la sentor de tarquim i de ploma humida, mesclada amb la del combustible mal cremat del Plus Ultra, el nostre camió. Un fum verinós, de fusta envernissada, s'arrapava a les parets i cobria amb un sudari gris les illes perdudes dels edificis. Sirenes de les naus industrials comunicaven una patètica ressonància d'endemà de la fi del món. Es tractava d'una calma passatgera concedida per la providència. Havien conclòs després, a fi que les víctimes abrigaren una incauta esperança en la bondat divina. El soroll de la mar tornava a la terra bona cosa del que el riu hi havia abocat. La gent que hi arribava de la descoberta, xopa fins al moll dels ossos, contava històries increïbles. La riuada havia penetrat al cementiri del Grau i els taüts oberts sonaven en les immediacions, navegaven riu avall. Relats així convencien aquel que lluitaven contra una força bruta que s'entossudia a practicar una revenja selectiva, minuciosa i personal. L'espurneig esporàdic començà a transformar-se novament en pluja quan circulà la notícia que venia una altra riuada, molt més violenta que la primera. Un cor de plors i crits s'alçà entre la multitud, encara bruta de dolor i de son. Disposaven de 2 o 3 hores a tot estirar, segons deien, i molts, esperonats per una voluntat suïcida, volgueren eixir a la desesperada a fi de salvar el que ja estava perdut o buscar les persones desaparegudes abans que la plaga bíblica tornara a començar. Els soldats hagueren de retindre a la força uns quants homes encabotats a tancar-se en les seues cases assetjades, malmeses. Ara sí, sentí pregàries invocant un miracle impossible. Portaren sacs de terra a prop de les portes, mentre les autoritats examinaven el cel opac. La pluja netejava el plàstic de les tendes de campanya instal·lades al pati, movia les fulles de les palmeretes a colps, de dalt cap avall, i la llum fugí. Havien pujat a bord del Plus Ultra, conjurats a no abandonar el vehicle, mentre la nova riuada esborrava València de la faç de la terra. Aborronava, sentir de prop, la força insensible de la natura. La segona riuada, que s'abatia sobre València, venia a retoblar el mal, com si tinguera algun compte pendent amb la ciutat. Plogué amb traces de diluvi durant almenys una hora. Les canonades no donaven en l'abast. El pam d'aigua del pati semblava l'avançada de la que baixava riu avall. I després sentiren una altra volta el morgit famolenc del riu i del fang, que no solament devien estar reconquerint les zones d'on s'havien retirat a partir de la matinada, sinó que arribaven a una altura insòlita i envaïa els pocs espais respectats per la primera. L'aigua, en entrar amb força, buidava de sobte un aire que, escapant a través de centenars de portes juntes o finestres mal tancades, xiulava de manera esgarrifosa. El crit agut d'una voluntat omnipotent i invisible, confosa, sense ser el mateix, amb el soroll de milions i milions de bambolles d'aire que, emergides fins a la superfície líquida, feien creure
que l'aigua bullia. I aquella pudor que ho envaïa tot, com si l'aigua s'haguera entretingut a cavar sentines i portara dissolta tota la immundícia del curs baix del riu. Unes quantes hores després, ens avisaren que podien treure el cap. Ora, es veia una espècie de grumoll grisós profund tirant a negra nit en el lloc del cel. A estones encara supurava pluja i no se sentia a ningú, com si tots dormiren al fons de les aigües.